Bé, com tothom, imagino que gran part del públic coneix, el diccionari vermell va ser una la primera obra recopilatòria de totes aquestes víctimes i de tal importància. I una altra de les eines que ha estat bàsica per poder nosaltres, els arqueòlegs, actuar, ha estat el mapa de fosses comunes de Mallorca. En el qual la fitxa de Manacol ha realitzat l'investigadors Toni Fogones, una investigació molt fonda, que tinc unes dates, més de 10 arxius publicats, més de 15 publicacions periòdiques, 31 llibres i es recull de 51 testimonis orals, que com a resultat han donat aquest estudi traductiu a partir del qual nosaltres hem pogut intervenir i realitzar aquests estudis de viabilitat. I ara continuarem. Bé, com us he dit, hem actuat en el Pla de Sant Mas, el que és l'antic cementeri de Manacor, i a Sant Coletes, que és l'actual cementeri de Manacor. Aquesta imatge és una imatge d'un vol que registra nens americans de l'any 42, on Lila, escolta Lila, marcaria l'antic cementeri del Pla de Sant Mas, que actualment és un parc, on hi ha el teatre, i si te'n recordaràs, perquè és la policia local. Perdoneu, hauríeu de recordar també la intervenció de la consellera Fanny Turi, així com a Manel Santana, que ha estat bàsica de la seva implicació a tots els nivells i de posar totes les facilitats perquè nosaltres poguéssim fer aquestes coses. L'interior era una imatge, perdoneu, de l'any 42, aquesta és la senyora sentit cementeri d'Esplà de Sant Mas, on segons la fitxa de la investigació d'en Tugores hi hauria localitzades tres fosses o tres punts on hi podrien quedar restes o les pulles dels represaliats. Segurà millor la foto d'aquesta imatge, és una ortofoto de l'any 56, també realitzada pels americans. Com veus, pràcticament del 42 al 56 no va sofrir modificacions i en aquest sentit teníem com ho he dit, els punts que es posin les fosses, una sèrie de cementeri laic, com per testimonis, possiblement se n'hi van enterrar tots els resaliats. El cementeri laic se trobaria la part posterior del recinte cementerial, la part portada és aquesta aquí, però la part posterior estaria ja, ja molt ben localitzat. I després també tenim d'altres dos punts, que és l'interior del mateix cementeri i el frontal del cementeri, on els testimonis orals i les fonts sabem que és on se van realitzar les desgraciadament famoses pires crematòries, on els primers moments de la repressió aquí a Manacor, just posterior al desembarc d'en Bayo, el 7 d'agost del 36, un pic executades, les persones tiraven damunt d'aquestes pires. Per tant, en aquest cas teníem tres punts on on hauria estat possible recuperar restes. És important tenir que per sostenir viabilitat és molt important ser conscient de la evolució del cementiri. Aquest cementiri va ser deixat d'utilitzar cap als anys 50, on s'ha tretjat el cementiri a Sant Coletes i se fa l'ampliació actual de Sant Coletes, perquè després us ho explicaré, però Sant Coletes l'any 36 no és el cementeri d'ara, era un recinte molt més petit, que en origen responia a una necessitat puntual d'un brot de pesta bubònica a través d'un vaixell que va arribar a Sant Cervera i va dur la pesta i se va fer un cementeri allunyat del poble per poder enterrar ja els apestats. I això estem parlant de l'any 1820. Del 1820 fins al 36 havia quedat aquest petit recinte ja cementerial, era titular municipal, però no s'enterrava ningú, no era utilitzat i, de fet, segurament vostè presenta la memòria col·lectiva del poble de Manacor. Tornant a les plagues són mas, com us he dit, en aquests tres punts, i la evolució del propi cementeri ja complicava molt la probabilitat que s'aconseguin in situ dites restes de represaliats. Això és una imatge del 2015, una ortofoto
totalment quadrada, les mateixes coordenades que la imatge del 56, com veiem que han canviat molt el recinte, bé, el recinte del cementeri no existeix, l'únic que mos queda d'aquell moment del 36 seria la casa d'Escat de Cantó, ser qui començava el sentit camí cap a Son Carrió. En aquest camí cap a Son Carrió, en el parament aquest, en principi, ja on se realitzaven els afusellaments. En aquest sentit, es pensaran de centenars de persones, segurament. I el que no està molt clar és un pic afusellada, dutes a les pires o no dutes a les pires, on van ser enterrats aquestes persones dins del cementeri. O, per exemple, si aquelles pires van ser, molt probablement van ser tapades en cal viva, si se van buidar i se van moure o se van quedar allà in situ, tot un sentit, un seguit de problemàtiques que no ens permet identificar el lloc exacte on en principi van ser enterrats. Per tant, això dificulta molt la nostra intervenció, perquè és un recinte així mateix llarg, gran, i sense tenir un punt concret, podríem obrir tot el recinte trobant molt de coses, que ja ens han passat altres cementeris, és un cementeri, per tant, segurament queden restes, tot i que s'hagi remogut, però diguéssim, fins que no tinguem dades més clares, se mos fa molt difícil intervenir aquí. Per l'estudi de viabilitat van realitzar visites in situ, acompanyats de Sant Tugores, de Manel Santana i de part de l'equip de l'Anzari, arqueòlegs de diferents camps. I bé, com que us explicava, això de la casa, a l'extrem dret vostre, de la casa que el 36 ja hi era, es pou segurament també el desperdó del cementari per aquest tipus de factura, i bé, això seria un port de les imatges que vàrem prendre aquell dia de visita in situ en el camp. Això són tot un seguit de fotografies aèries, la primera seria la de l'any 42, la segona seria l'any 56 i ja l'altra seria del 2015. Quan les he posat perquè se vegi un poc l'evolució d'aquest espai. Bé, i ara aquí un poc el resultat de la nostra intervenció, la nostra investigació, a partir de la investigació del signatur de Tuores. Per les fonts orals, per que, bé, les fins d'aquestes van existir, no hi cap mena de dubte, la problemàtica que em pot donar on se van fer. Però que van xerrar i exigir, pareix que se van realitzar al front del cementeri, entre un seguit de figueres que hi havia en el camp de Conreu. El dubte és quines figueres són. En definitiva, en aquesta imatge del 42 el que van fer va ser el primer delimitar el recinte del cementeri per poder superposar les imatges actuals del 2015 i així a partir del 42 ha passat molt poc temps, per tant el paisatge no havia canviat massa i els arbres que surten del 42 segurament són el 36. Aquests punts grocs són tots un seguit d'arbres que se poden observar a partir de les imatges. Diguéssim, això són les mateixes màscares que varen crear superposades a la imatge del 56. No és actual, és interessant ser de tot molt interessant. Com veus, tenim aquestes dues àrees que coincideixen un poc on probablement siguin les figueres. El més probable és l'àrea groga i de fet les més probables són els tres punts verds més acostats en el perímetre actual del parc. Serien aquestes figueres on més probabilitat se van realitzar aquestes figueres. Per què han fet això? Com que no se sap què va passar amb aquestes pires ni si van ser remogudes, se mos feia molt difícil obrir i fer unes cartes arqueològiques allà, perquè el més probable és que haguessin trobat segurament restes de les pires, però una probabilitat molt baixa de trobar restes òssies i per tant tampoc no mos interessava. A més, s'afegeixen més problemes tècnics, això està just amunt l'avinguda d'Espart, l'unit central de Manacol, totes les dificultats que comportaria obrir amb extensió aquesta àrea. Per tant, a partir de tots aquests inconvenients, a partir de tots aquests inconvenients, que no som exactament el número de víctimes que se varen ser enterrades aquí, la localització exacta de les fosses i si van ser traslladats o no, el posterior i són coletes, que després van tornar, etcètera, aquestes dificultats ens van fer determinar que per moments l'obertura d'aquesta fossa és inviable.
No obstant això, sí que han proposat que des de les institucions se protegeixin aquestes dues àrees com se fan en altres àrees arqueològiques. És a dir, el cas que el títol de Maracó està protegit per la zona patrimonial i per tant qualsevol obra que se realitzi, sigui municipal, sigui privada, etc., ha d'estar sota control arqueològic. Hi ha d'haver un arqueòleg que vigili, controli i que ja no se destrueix patrimoni. La nostra idea és dotar aquesta àrea d'aquesta figura de protecció perquè quan s'aixequi, com a mínim, hi hagi un arqueòleg que controli i informi si realment queden qualques evidències de la repressió que se va realitzar en aquests primers moments aquí en el Pla de Son Mas. I bé, xerrant amb aquí també s'han tingut altres idees que seria el millor interessant, que és amb altres marcs d'investigació, fer una investigació, per exemple, del despoblament de Manacor des de 1800 fins cap al 1900, que és més o menys el període en què funciona aquest cementiri, un estudi general del poblament en el qual, a través d'aquest estudi, també se puguin identificar les restes de la guerra civil. Però bé, això són altres històries que a llarg termini ja s'estudiaran i ja s'avoraran. Per tant, de moment, malauradament, aquest sector és inviable a l'espera de noves investigacions, que difícilment, perquè com els temps passen, més dificultats tenim per trobar més noves dades que ens indiquin on hi hagi aquestes restes. I en aquest sentit, el Pla de Son Mas és la situació que hi vam realitzar. I ara anem a passar de Son Coletes, que des del meu punt de vista aquí m'ha donat els resultats més interessants i més importants. Bé, Son Coletes, tristament se va fer famós per la gran repressió que s'hi va produir. Estem xerrant de més de 365 víctimes, o sigui, 365 víctimes són les que se sap que van ser afusellades allà, però també se sap que n'hi ha bastantes més que possiblement foren allà, però no tenim cap testimoni ni indici que se n'havien dit. Son Coletes entra en funcionament com a lloc de repressió el 24 d'agost, un cop les autoritats franquistes i suposo que ja pensant que ja havien escarmentat suficient la població i van ser queixes de la població de Manacó perquè l'altre cementiri està molt més a prop i les fires funeràries, els seus valors arribaven als pobles, etc. Totes aquestes històries que aquí a Manacó són bastant conegudes van traslladar la repressió cap a Son Coletes aprofitant l'antic cementiri de tempestat de la pesta bubònica del 1820. Perquè ha recollit un tugor i els testimonis orals indiquen que Son Coletes és aquest petit recinte i més petit o aquest quadrat més negre, això era el recinte de Son Coletes de l'any 42. Perquè sabem la manera de eren fusellats, etc., i eren entre l'ermita d'aquest rectangle, d'aquest petit recinte, hi havia una creu de ferro, i el que van fer era obrir trinxeres des del centre cap al lateral de manera radial i allà anaven dipositant tots els assassinats per la repressió franquista. Bé, Son Coletes sofreix la gran reforma cap a finals dels 50, 64, si no vaig malament, és quan... Quan a finals 40? Ja als 40 es va ser realitzar la gran obra i se crea aquest primer recinte de Son Coletes, incloent l'antic recinte. Quan nosaltres vam intervenir no teníem clar quin era el límit del recinte. Se sabia per fonts orals que el recinte antic estava entrant al recinte actual a mà esquerra. I bé, se va realitzar una visita amb el company Antoni Tugores i part de l'equip el 15 de juliol del 2018 per valorar allà on teníem més possibilitats de realitzar sondatges arqueològics per confirmar si encara quedaven restes. Però bé, perquè en la dita reforma de Son Coletes, pel que se compta i pel que se sabia, se va remoure totes les terres i se van extreure tantits cossos, els van anar momentàniament en el Pla de Son Mas per després retornar a la Sòcia General de Son Coletes. Què vull dir amb tot això?
que en principi no hi havia moltes probabilitats de trobar-hi in situ restes del cementeri, ni de Tempestat, ni de la repressió franquista, perquè a sobre, efectivament, va ser molt grossa. De fet, se'n col·lectes són mitges en profunditat, per tant, normalment arriben a 2 metres i pico, 3. No me'n recordo de Sant Coletes, que els vam mesurar, però també s'anaven molt fondos. Per tant, en la construcció d'aquest cementeri se pensava que tot allò havia estat remogut, les terres havien estat reaprofitades per la mateixa obra i això havien estat mogut un lloc i després tot arreu. A partir d'aquests indicis i a partir d'això se van programar tots són d'aquests que són aquests punts vermells a l'esquerra de l'entrada del cementiri actual. Bé, això és un dibuix del recinte de Sant Coleta, el quadrat aquest, en el creuer mig, i bé, us hauríem imaginat que les trinxeres per mode de fosses partien de forma radial des del centre cap als laterals. Això és en planta, diguéssim, on van fer ja els sondejos, van fer el sondejo i el sondejos. Les mesures aproximades dels sondejos eren de 2,5 per 3, de 2,25 per 2,5, depenent de la situació. Així doncs, els 3 i 4 d'octubre van començar a realitzar els sondejos allà i van començar pel sondejo. Clar, o sigui, nosaltres vam pensar que com més enmig, menys s'havia vist afectat el terreny per l'excavació dels nitjos i per sobre. Vam utilitzar maquinària perquè havien de llevar adoquins i segurament altres preparats que com no ho vam trobar tot una. Bé, en el primer moment ens van donar una gran decepció perquè només obria vam veure que tot això, aquesta taca, és una colada de ciment que el que està fent són les veïnes de protecció de tots els serveis elèctrics i d'aigües del propi cementeri. També és un poc una decepció, perquè ja només fora d'en el primer 20 metres ja vam trobar serveis que ens anaven en profunditat. No sé que això, vam decidir obrir aquí i a la pala vam baixar bastant fondos, arribant a uns 2 metres. I aquí va ser on va ser la primera sorpresa, perquè un pit superat, diguéssim, els primers nivells que són clarament els farcits de l'obra, vam arribar a aquests nivells de terres més oscures i argiloses que ens concordaven més amb un nivell natural. Tot el damunt són diferents rellenos de les obres, i bé, i dins d'aquestes terres ens van aparèixer, com veus, dos individus, dues tombes, dues restes d'osses, o per cosa ja ens va donar més bon senyal. I així ja ens van sortir dos individus. Com veus, ens van sortir les extremitats inferiors i davant d'això vam decidir ampliar els sondeig cap al nord, cap a l'extrem d'estòrax i escrani, per mirar de veure de quin tipus de restes ens trobàvem, perquè hi ha moltes evidències arqueològiques i diferenciacions entre un enterrament ordinari, me refereixo a un enterrament ordinari, tot aquell enterrament que ha estat dipositat en solitud que li correspongui segons el seu culte, i l'enterrament de la repressió franquista. Entre altres coses, normalment els repressoriats presenten fractures perimortem, que són fractures causades ja siguin per cops de culates o per les mateixes pròpies bales, just en el moment abans de morir. I aquestes fractures són molt diferents de les fractures d'un cos que ha sofert, s'ha romput, però ha continuat viu i s'ha curat, i sobretot són totalment diferents d'un cos d'un esquelet que ja no té, diguéssim, teixit blanc, que seria dos sols, un cos totalment diferent. S'estella diferent i, per tant, aquestes fractures no ja poden determinar si estem davant d'enterraments ordinaris o enterraments de represaliats franquistes. Perquè a mi ens interessava molt veure l'escrani que normalment on presenten aquestes fractures perimortem. Van topar les extremitats que havien tret, perquè per raons d'espai no podien fer més, i van continuar obrint. El que vam observar, tot d'una, és que pareixia que se tractaven de dos enterraments ordinaris, i efectivament ho era. Els escranis no presenten cap tipus de fractura, els cossos estan col·locats més o menys cronicament segons l'escultura catòlica que se practicava aquí, que de cúbito supino, nosaltres ens referim de cúbito supino quan són enterrats d'escana per avall i mirant cap a dalt. I normalment els braços o se'ls posen damunt els tòrax o en el pit o en el costat en el lateral. Com veus, aquests cossos estan bastant ben col·locats. L'únic rar era que tenia una hiperflexió en el gastre, però bé,
se la mia força. Hem de dir que aquests cossos no tenen restes de caixa, perquè les caixes també les podem identificar. La fusta normalment no se conserva, aquest tipus de terra de Mallorca, que hi ha altres condicionants, fa que se degradi totalment i passats temps ja no se conserva. Però sí que se conserven molt més claus, i això ho hem vist en els altres cementeris on hem intervingut. Les claus de la caixa normalment solen sortir en línia com a cadets i se conserven molt bé. En aquest cas no tenien claus, però tampoc no me'l va estranyar i tenint en compte que era un cementiri que va ser utilitzat per uns empestats i segurament devien anar bastant aviat per aquestes coses, no era d'estranyar que no tinguessin restes de claus. Bé, això pel que fa al cementiri número 1. Bé, són individus, individu 2, són dos individus masculins, això se sap per el tipus, a nivell osteològic, aquest tipus d'escranis eren diferents de homes de sotana, igual que les pelvis, etc. I a més eren d'edat avançada, perquè no sé si s'ho veu prou bé, els hi falten dents ja. I a més aquestes dents la llenia va secretitzar, s'ha curat i per tant ja potser van perdre abans de morir, no per un perimort o per un trauma violent. Això és un poc les seccions i les plantes que nosaltres fem, com veus, les tombes, i aquí és interessant mirar la secció. La secció és un tall transversal que fem nosaltres, on dibuixem gràficament els diferents estrats que ens hem anat trobant a l'hora d'excavar. Nosaltres el que normalment excavem per capes de terra, que presenten textures, colors diferents, i així anem identificant diferents períodes i diferents èpoques. Tot aquest gran paquet d'aquí, estem arribant a les... No sé com malament, si més metre dins, metre 50 de no manco. D'aquí cap a dalt, tot això són farcits de les obres que s'ha fet, farcits propis de l'obra de la construcció de Son Coletes Nou. Però aquest espai d'aquí per avall són les terres naturals del cementiri antic. Què vol dir amb això? Tot i que hem documentat que efectivament se van produir aquestes grans obres i aquesta remoció de terres, com a mínim en els sectors on hi ha passillos on se van fer nichos de profunditat, hi ha probabilitats de trobar encara restes del cementiri d'antic de Sant Coleta de 1820 o de la repressió franquista, perquè pareix que la cota d'afectació no arriba fins a les fonts de tot. Després vam realitzar un altre sondeig, el sondeig 2, si vos en recordeu. Aquest primer sondeig és el bloc, que vos he mostrat, el sondeig 2 seria un vermell. També, com veus, entre l'espacilla entre nichos. Bé, això són un parell d'imatges del sondeig 2 que no mos va donar cap resultat positiu relacionat amb víctimes i cossos. Però sí que ja ens va indicar que segurament on han realitzat aquests sondeigs estem fora del perímetre antic. A l'esquerra, si veus, hi ha un gran retall a la roca que tot i que quan ens va sortir, va començar a excavar, van dir, ostres, mira, obstante, una altra tomba, però malauradament no ho va ser i van embullar bastant de fons. No ho s'hauria dit en aquest retall, pot ser un retall d'un forat d'arbre, que això també és molt típic, a Mallorca no tenim molta potència de terra, perquè els arbres vagin bons normalment fora d'arbre un poc més, i bé, podria respondre a això. Però bé, el resultat d'aquests sondeigs ja ens va indicar que segurament ens trobàvem fora del perímetre. Això torna a ser un altre dit, la planta i la secció de l'anomenat sondeigs, i això és una altra vegada una evolució a través d'ortofotos del cementiri de Son Coletes. Quan nosaltres vam intervenir a Son Coletes no coneixíem les ortofotos aquestes que us he parlat de l'any 42. Només dominàvem la de l'any 56, que és la central, que com veus és quan ja s'havia fet el cementiri nou. I per tant, és a dir, no se sabia molt bé on era els límits del recinte del cementiri dels empestats, el cementiri que es va utilitzar per la repressió franquista.
després a posteriori realitzat sondatge i continuat amb les investigacions de laboratori, etc. Ara em poden descobrir les fotos del 42 i aprofito per les gràcies també a Cesc García, un professor de geografia de l'UIN, que va ser qui em va posar les facilitats per poder-les obtenir. I de, per gran alegria nostra, les imatges del 42, quan encara no s'havien realitzat les remodelacions de Son Coletes, van poder identificar molt clarament el que era el recinte antic de cementiri. I com veus, és aquesta taca més oscura, que contrasta molt amb els camps de conreu. Aquesta imatge justament no se veu molt bé, però l'imatge original però és que l'entrada estaria per aquest costat del cementiri antic i a més no estaria totalment en paral·lel en el camí, que és el camí actual, encara és en continu el mateix traçat. Estaria un poc esbiaixat. Això és el cimat aquesta, si veus, veus que hi ha una línia més clara aquí al centre que creix que va de més cap a un punt més negre, que devia ser la creu. Malauradament, i tot serà una fotoimatge del 42 que han passat relativament pocs anys, per la qualitat de l'imatge, la resolució no han pogut veure restes de les anomenades trinxeres o les places que van utilitzar per enterrar-hi els aliats. Això és una superposició de l'imatge del 2015 amb la del 42, perquè ho van fer per saber exactament on se trobava el recinte antic de Sant Coletes damunt del cementiri actual. No se veu molt bé, disculpeu, són el recinte, no sé si ho veus, i qui és l'ataca aquesta, que seria el cementiri de Sant Coletes, utilitzat a la celebració. Bé, van fer un cantant d'esperímetre i després van superposar amb una imatge del cementiri del 2015. Això és el mateix perímetre en relació amb els sondatges que nosaltres ho vam realitzar. Per tant, no anàvem mal encaminats, vam en el sondatge de pot deixar dit, però vam pegar encara dins del perímetre de cementiri del 36, utilitzat per sorpressió, però en canvi el sondatge ja estaven de fora del perímetre i per tant és totalment normal que no trobéssim cap resta. Aquesta imatge és interessant, la planta que ja abans vos havia mostrat els dos individus, l'individu i l'individu 2 del sondatge Q, perquè aquesta línia verda correspon a l'experímetre del cementiri. Si veus, l'orientació dels cossos guarda relació amb l'orientació del perímetre. Això ens va servir molt també per identificar-lo com el empestat del 1820. I bé, a partir d'aquí, davant d'aquests resultats, hem proposat, o s'ha proposat, i segurament se durà a terme aquest any, la següent campanya d'exhumacions, de realitzar més sondatges en aquests espais que queden lliures entre el mig o en profunditat, és a dir, els passillos, realitzar diferents sondatges arqueològics per valorar si encara poden trobar restes de la Guerra Civil. I després de realitzar aquests sondatges arqueològics i veure el número de restes com es surten, les possibilitats, perquè clar, no, una cosa vol dir que aquí els serveis estiguin a un metro i pico, no vol dir que aquí se treballi molt més a baix. Per exemple, en aquest racó d'aquí, això és sòcera, per tant aquí sabem que està molt més fonda i que segurament no trobarem res, no l'hem descartada. Però bé, l'intenció seria realitzar més sondatges a diferents punts d'aquests passillos per continuar trobant més restes i valorar si realment val la pena obrir amb extensió. Obrir amb extensió, diríem, obrir tots els passillos aquests i recuperar totes les pulles que puguin quedar allà. Bé, crec que no me deixo res, s'ha quedat un poc... però bé, sí, moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu qualsevol qüestió o pregunta en la qual us podria ajudar, estaré encantat de respondre-vos.